Per la rèplica té la paraula la il·lustre diputada senyora Pilar Piferrer. Gràcies, senyor president, senyores diputats, senyores i senyors diputats. Miri, senyor conseller, vostè ha fet una declaració d'intencions que, com ja l'he dit jo, veurem el mes de desembre, ja que la directora general ha dit que el mes de desembre es posarà tots aquests projectes que vostè ara ha mencionat, que són projectes de moment sobre el paper i en teoria, però no m'ha contestat moltes de les preguntes que jo li he fet. I, per tant, com no me les ha contestades, jo no els hi tornaré a fer ara en aquests moments. Sí li vull dir per això alguna qüestió. Alguna qüestió que creiem rellevant i que hi vull insistir. Miri, vostè coneix perfectament aquesta revista, perquè aquesta revista l'elabora el Departament de Governació, del qual vostè és titular, i aquí hi ha una entrevista, llarga entrevista, en la qual vostè explica, en el titular, explica que les persones que treballen en aquesta administració són els recursos més valuosos que tenim. I jo n'estic convençuda d'això. Però bé, simplement deixo aquí una qüestió. Mirin, en aquests moments jo els suggereixo, ja sé que no ho faran, però jo els suggereixo que passin un qüestionari de clima laboral. I vostès veuran quins resultats trobaran. Simplement els dic això. Per altra banda, permeti que li digui que crec que vostè i algunes altres persones potser no els importa massa la funció pública i les administracions públiques. Jo ja sé que és un tema farragós, ho reconec, agrada a molt poca gent. Però miri, el pressupost de la Secretaria de Funció Pública i Modernització aquest 2007 ha decrementat en un 0,1%, simplement això. L'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que ha de portar, i vostè si ha tingut la paciència de mirar els webs que han penjat vostès mateixos, veurà, com diuen, que és important la formació i esmerçar recursos en formació i altres qüestions, doncs incrementa un 3,7%, del qual un 14,1% se l'emporta el seu personal. L'Administració Oberta de Catalunya, que vostè sap és una de les coses que vostè també té interès, com a administració electrònica, incrementa un 1,4% del pressupost. I la Secretaria de Telecomunicacions i Societat de la Informació incrementa un 0,6%, quan el pressupost, la mitja del pressupost de la Generalitat de Catalunya, incrementa un 8,5%. Aquest és l'interès, deixi-m'ho dir, que es nota per la funció pública i per les administracions públiques de Catalunya. No sé si sap, és un comentari simplement, però és que vostès estan jugant amb un número de persones important, perquè resulta que és que de l'administració de la Generalitat estem parlant de 201.000 persones i representa això un 5,44% de la població activa de Catalunya. I si posem el personal de l'administració local, representa un 7,6% sobre la població activa de Catalunya. Potser val la pena que fem alguna política clara i que ens hi fixem en aquesta persona. I, simplement, per acabar, dir que nosaltres serem inflexibles en la defensa del nostre propi estatut, del que ens atribueix l'Estatut d'Autonomia. Serem inflexibles i, per tant, a més, defensarem els drets que amb unes disposicions addicionals i de drets vam posar també en relació al personal de les administracions públiques, tant en relació a la funció que han de poder continuar realitzant quan han estat cessats, com en els drets econòmics i retributius que han de poder mantenir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora diputada.